Molt bon dia a tots. Primer que tot, gràcies, Òscar, per convidar-me, però jo avui creia que devia estar així. Ja que el dia de la presentació, per motius de feina no vaig poder estar, doncs per almenys vull acompanyar-vos. Jo no m'havia preparat res, la veritat, és un prou espontani, però simplement volia donar-vos les gràcies a tots els militants de la Pobla del Duc, l'ambient, militants i simpatitzants. L'ambient que veig que respira així, veig que respira un ambient d'alcaldia, un ambient del pròxim alcalde de la Pobla del Duc. Simplement és dir-vos, queden 15 dies, bus ja. N'hi ha que apretar a tope, n'hi ha que buscar tots els vots possibles perquè Òscar sigui alcalde de la Pobla del Duc, però no només això, que el president Vicent Montpó si Òscar treu molts vots per ser alcalde de la Pobla del Duc, en traurem en els altres pobles d'alrededor, en Quatretonda, en Benigani, en l'Utxer, en Albaida, en tota la comarca, al final aconseguirem que sigui el president Vicent Montpó, president de la Pobla de la Diputació, i Carlos Mazón, president de la Generalitat, perquè si Òscar és alcalde de la Pobla i no governem en els altres puestos, no serà igual. I a la inversa també, tingueu en compte que si tinguérem la mala sort de que repetirà Vicent Montpó, així sabeu el que pot passar, perquè els aires generals de canvi que respiren en tots els puestos. Va guanyar el PP en la majoria de puestos, la Pobla quedaria, si ja està prou apartat governant els seus, doncs ara jo no dic res, penseu vosaltres el que podria passar. Poc més, recordar-vos, perquè Òscar vos ho dirà, però el diumenge que ve tenim un acte molt important, la plaça de Bous, n'hi ha a complir-la, hi ha un autobús que hi d'esta zona, Òscar que vos donarà més detalls, i res, si omplim la plaça de Bous de València voldrà dir que així en València les coses van. Entonces, jo crec que guanyarem, aconseguirem que Òscar siga alcalde, Carlos Mazón, president de la Generalitat, i res més. Molts ànimos a tots i a per tot. Com diu el president Montpó, treballar per a guanyar i guanyar. Bon dia a tots. La veritat és que començaria dient que el millor d'esta campanya és el regal que me feu vosaltres cada vegada que vos convoquem a qualsevol acte, a qualsevol esmorzar. La veritat és que jo no sé com quedarem el dia 28, espero que guanyem, però el millor és el que està passant estos dies de campanya. Tindrem vosaltres així presents, en ganes, en alegria, perquè crec que tenim la força necessària per aconseguir l'alcaldia de la Pobla del Duc. Així que el primer agraïment és per tots vosaltres, que esteu així avui. Sobretot perquè la imatge que donem en un acte com el d'avui és una imatge d'un partit unit, un partit fort, un partit en el que, entre els presents tenim a dos exalcaldes del Partit Popular, a exregidors de l'Ajuntament de la Pobla del Duc. Això significa que anem tots a una, en un mateix objectiu, que tenim les coses clares i que no va fer-nos frenar ningú. M'agradaria aprofitar també, i havent sigut ahir el partit de futbol que va permetre que mantingueren estar en primera en el club esportiu, m'agradaria donar l'enhorabona pel partit que van tindre ahir, que va ser molt disputat, van patir un poquet, però al final van aconseguir guanyar. I comentar-vos també, i aprofitant que estem ja en plena campanya, dir que el Partit Popular estem disposats, i així no ho portem en el nostre programa electoral, i és la primera cosa que anunciem, que anem a iniciar els tràmits necessaris i totes les gestions necessàries per a la construcció d'un pavelló esportiu municipal. No solament esportiu, sinó multiusos, que puguem gastar a fer esdeveniments a porta tancada, quan fa mal temps o de qualsevol tipus. És una instal·lació que la Pobla del Duc no té encara, que altres pobles com Taverner, com Benigànim sí que tenen i creiem que és necessària. Evidentment, i això vull ressaltar-ho, no és una obra que se pugui fer en 4 anys. És una obra que costa de fer, perquè val diners i perquè fan falta moltes gestions, però cal iniciar-ho. I ahí estarem nosaltres quan arribem a l'Ajuntament per iniciar aquests tràmits. Moltes gràcies.
perquè, mireu, les eleccions del dia 28 de maig no les guanyaré jo, no les guanyarà la meva llista, les guanyarem tots nosaltres, perquè tots tenim un paper fonamental a l'hora d'aconseguir tots i cada un dels vots que ens donen una majoria, que aquest és l'objectiu. Per tant, l'equip no som soles des de la llista, l'equip del Partit Popular som tots els presents, tots tenim aquesta capacitat de transformar o de fer que molta gent ens voti a nosaltres. Per tant, jo el que us demano és, i és un favor gran que fareu a aquest partit, que eixiu allà on aneu i que demaneu el vot del Partit Popular. Evidentment, no enemistant-se amb ningú, evidentment això no, però sí que fer saber que som el partit més fort en la Pobla del Duc, que tenim moltes possibilitats d'aconseguir una majoria, que ningú dubte, vull dir, ho hem aconseguit en moltes ocasions, i aquesta és una oportunitat que tenim de tornar-ho a aconseguir. Per tant, tenim un paper fonamental en aquestes eleccions i m'agradaria comptar amb tots vosaltres per aconseguir aquest objectiu. Després, també és important que, perquè al final les eleccions les guanyem, fent que molta gent canvie d'opinió. El Partit Socialista va guanyar les últimes eleccions en una majoria absoluta i fa falta que alguns dels votants que van votar aquesta opció en l'any 2019 avui ens voten a nosaltres. Això és important que aconseguim canviar-ho, perquè hi ha molta gent descontenta, hi ha molta gent que no està d'acord en com estan funcionant les coses en l'Ajuntament i tenim que ser capaços de treure aquest vot i concentrar-lo en torn al Partit Popular, perquè som els únics que garantisem el canvi en la Pobla del Duc. Cap altra opció política la pot garantir, però el vot al Partit Popular és garantia de canvi. Tal com ha dit Paco anteriorment, i aprofitar, no és que sigui molt protocolari, però aprofitar i agrair que estigui així present avui. La veritat és que és important que el coordinador comarcal estigui en un acte com el d'avui a la Pobla. Ella ha comentat de la plaça de Bous del dia 21 de maig. És molt important també que aconseguim plenar aquesta plaça de Bous que tradicionalment el Partit Popular ha rebentat, l'ha desbordat, perquè això és un missatge de força molt important que donarem a una setmana de les eleccions. El Partit Socialista no s'ha atrevit a fer-ho, perquè no tenen la seguretat de plenar-ho. Nosaltres sí que la tenim. Ho vam fer farà un any i mig i ara encara estem amb més força per aconseguir-ho. Per tant, també vos anime, i no queden moltes places, però hi seran autobusos de la Pobla del Duc i per tant, tots els que esteu interessats en vindre, feu-m'ho saber després, perquè m'agradaria també que hi hagués una bona representació de la Pobla del Duc en aquesta plaça de Bous el dia 21 de maig. Després m'agradaria també aprofitar, ja estem en campanya, per a fer saber algunes coses que han passat. Pareixen menors, però són una mostra de com funciona el Partit Socialista en aquest municipi. Mireu, a la campanya, els partits polítics sol·licitem a la Junta Electoral que ens reserveu uns dies, per exemple, volem fer un acte un dia a l'auditori, volem fer un altre acte un dia en el Parc del Convent. La sorpresa nostra va ser quan vam veure que el Partit Socialista havia demanat tots els dies haguts i per haver a poder fer campanya a ells. Perquè pareix que en la Pobla del Duc sols poden fer campanya a ells. I si nosaltres no tenim puesto, a ells els dona igual. Si fora per ells, nosaltres no tindríem ningú acte polític. I és de veres que som capaços de readaptar-nos. Este fin de setmana no teníem ningú local contratat, però ens hem adaptat i hem aconseguit que 80 persones de la Pobla del Duc estiguen així reunides. Això és un missatge de força per a ells. M'havia posat així exemples, per exemple, l'auditori el tenen reservat pel dia 14, 22, 23, 24, 25, 26. El Comet el tenen reservat pel dia 18, 21, 23, 24, 25. Pareix que van a fer un curset, no sé, perquè un curset intensiu d'algo, és molt curiós, no? És aquesta forma de funcionar la que no volem que seguisca en l'Ajuntament de la Pobla del Duc. Després una cosa que vam mencionar i que també és una mostra de que ells fan el que els dona la gana, és el cartell de la residència tan famós que s'ha fet. Doncs miren, aquest cartell no compleix la legalitat vigent. Aquest cartell no es pot instal·lar durant el període electoral. El que passa és que com els diners públics a ells els dona igual en què gastar-los, i si poden gastar-los per promocionar-se ells millor, doncs ho han ficat.
I nosaltres, evidentment, ho hem denunciat a la Junta Electoral, que estem segurs que demanarà que retiren aquest cartell, perquè el que no se pot permetre és que uns complim la normativa a rajatabla i altres facin el que els dona la gana. I així hem estat nosaltres per parar-los els peus en aquestes coses, i en moltes més, també. Ara la campanya d'ells se centrarà en tot el que tenen en marxa, tot el que tenen entre mans. Sense anar més lluny, ahir, en algunes cases, o no sé si a totes, van fer arribar la primera envio de que ells van fer el seu acte esta vesprada, i a mi me sorprèn sempre com fiquen hem treballat molt i hem aconseguit i encara estem procurant que s'acaben coses. Miren, ho tenen tot a mitges. Tot el que han iniciat ho tenen a mitges o simplement no han ficat ni una ratxola damunt. L'auditori tenen a mitges. Fa més de 8 anys que vam començar a construir-lo. Tenen la residència, que ara pareix que la residència va a construir-se demà i aquesta residència va tardar a construir-se molt. I no perquè nosaltres no vulguem, nosaltres volem aquesta residència, sinó perquè tenen molts tràmits burocràtics i va faltar una finançació molt gran que depèn de conselleria i això no està garantitzat. Després també tenim la depuradora famosa. Jo sé que això ho repetís moltes vegades, però és molt important, perquè el que garantitza que un govern ha sigut exitós i que ha treballat molt són els resultats. I ells tenen molt pocs resultats damunt de la taula. Que la gent de la Pobla ho sàpiga i feu-ho saber a tot el món. No han aconseguit grans infraestructures ni grans obres per a aquest municipi en 12 anys, que no és poc. 12 anys són molts anys al capdavant d'un ajuntament, més d'una dècada. Per tant, no tenen dret a reclamar o a reivindicar que han treballat molt, perquè a la vista està que no és així. Nos plantegem com a opció de canvi, com a partit fort, com a partit preparat, en l'equip renovat, tenim gent jove, tenim gent experimentada, tenim gent que representa a diferents sectors de la població, perquè entenem que l'Ajuntament ha d'estar representat per tots, tenim que tindre representació tots. Ara el que demana, evidentment, és que insistim en això, queden 15 dies que són bàsics per aconseguir tornar a l'alcaldia de l'Ajuntament de la Pobla del Duc. I tots tenim aquest paper fonamental que vos he dit antes. Així que espero que aquest esmorzar servisca per eixir animats, per eixir motivats. Tenim ganes, anem a fer una campanya il·lusionant, de veritat. Estos dies eixirem al mercat, estos dies farem, el diumenge que ve farem el míting també nostre de campanya i anem a convèncer a la gent de la Pobla del Duc de que el Partit Popular és la millor opció pel nostre municipi. Així que avant i a votar al Partit Popular tot el món.